Topant de cap a un altre i una altra soca, avançant d'esma pel camí de l'aigua, se'n ve la vaca tota sola. És cega. D'un cop de roc llançat amb massa traça, el vailet va buidar-li un ull i en l'altre se li ha posat un tel. La vaca és cega. Ve a abeurar-se a la font com any solia, mes no amb el ferm posat d'altres vegades, ni amb ses companyes, no, ve tota sola. Ses companyes pels cinglers, per les comes, pel silenci dels prats i en la ribera, van tringant l'escallot mentre es pasturen, l'herba fresca de l'atzar, ella cauria. Topa de morro a l'esmolada pica i recula afrontada, però torna i abaixa el cap a l'aigua i beu calmosa. Beu poc, sens gaire set. Després s'aixeca al cel, enorme, l'embanyada testa, amb un gran gesto tràgic, parpelleja, damunt les mortes nines i se'n torna, orfe de llum, sota el sol que crema vacil·lant, pels camins inolvidables, prendant llànguidament la llarga cua.